Benvinguts novament a l'espai d'entrevistes especials als candidats a l'Ajuntament d'Olot en aquestes eleccions del 23 de maig. Avui és el torn d'Activem Olot. Avui és el torn del seu candidat, Jordi Rubio. Benvingut. Moltes gràcies. Coneguem el candidat. Un grup de comerciants i empresaris lidera Activem Olot, un dels nous partits independents que aspiren a l'alcaldia de la ciutat. El cap de llista és Jordi Rubio i Estartús, de 37 anys, casat i pare de dos fills. Va començar militant a Convergència i Unió i actualment està a les files de Demòcrates de Catalunya. En els darrers 8 anys ha estat membre de l'equip de coordinació de Junts a l'Ajuntament de Girona. El que més li agrada d'Olot, on va néixer i viu, és la faràndula i el seu entorn natural, que defineix com a únic a tot Catalunya. Assegura que no li agrada el model de ciutat, perquè segons ell, hi falta seguretat i neteja. El nostre objectiu que ens presentem és per erradicar les polítiques d'inseguretat, per treballar sobre l'incivisme i la manca de neteja. Per això proposem per a Olot un projecte de vida per ara i pel futur. Jordi Rubio afegeix que Activem Olot vol convertir la ciutat en un referent comarcal. L'hem vist aquí parlant davant de la seva pancarta al Firal. Ha tingut algun problema per penjar-la? Sí, les vam penjar fa unes 15 dies, 3 setmanes, i bueno, com sempre, hi ha partits que no estan d'acord amb les campanyes que fan els altres i ens ho van denunciar a la Junta Electoral de Zona. Però és il·legal? No. De fet, encara estem amb recursos a la Junta Electoral i nosaltres hem al·legat bueno, que no anem en contra de la llei electoral i bueno, que allà tenim la seu i que el propietari de l'edifici ens ha donat permís. Ho hem vist en el vídeo també, com doncs la seva trajectòria personal el vincula a Convergència i Unió, concretament a Unió Democràtica, Demòcrates per Catalunya més recentment. Hi ha qui considera que la seva candidatura, tot i ser independent, doncs pertany a aquesta òrbita antiga electoral. És així? Com considera o on considera que es troba la seva candidatura en l'eix dreta-esquerra i l'eix nacional? Bé, és cert, jo vaig començar militant amb la política a Unió Democràtica, de la mà de molta gent que creiem que podíem canviar Catalunya. Actualment estic formant part de Demòcrates, però això ja fa 8 anys. Ara, en aquestes eleccions del 2023, les eleccions municipals, vam voler fer un canvi perquè veiem que a Olot li falta un model de ciutat clar, un model de ciutat tornar a ser un referent de la comarca, Olot, i per tant l'única manera per fer-ho és partit independent. Per què? Doncs perquè hem agafat diferents persones de diferents barris de la ciutat amb perfils molt concrets per venir a canviar o per venir a plantejar un Olot millor. Té algun projecte per al centre Olot, ho està dient, també holísticament per la resta de barris, o el barri vell és la seva prioritat? No, Olot i tots els seus barris és l'únic objectiu que tenim nosaltres, són les persones. Recuperar la política municipal amb l'eix com a objectiu, les persones al centre de l'Ajuntament, i evidentment tenim un barri que fa 20 anys que no s'hi dedica, no s'hi fa res, ni amb comerç, ni amb habitatge, ni amb recursos de l'Ajuntament. Per tant, sí que el barri vell està en inferioritat als altres barris, però evidentment que el model de ciutat passa per tots i cada un dels barris. Per a vostès, quin és el desllorigador? Perquè al centre d'Olot s'hi han aplicat diverses polítiques per revitalitzar, però encara hi ha zones especialment deprimides, des de la plaça Major fins a la plaça del Carme. Per a vostès, quina és la clau de la revitalització? Sí, perquè els últims anys només s'han dedicat els governs municipals a fer estudis. O sigui, tenim el barri vell molt estudiat, però no hem passat a l'acció. O sigui, hi ha moltíssima gent, empresaris, inversors, que volen invertir en el barri vell per transformar-lo, però és això, no hem passat a l'acció. Per tant, tenim tot pensat, els altres han fet, em sembla que fa 3 anys, es va fer un estudi encarregat per un agent de Madrid,
que ens vam gastar 400.000 euros i el tenim ben estudiat. Però clar, falta un bon projecte pel barri vell, un projecte transformador, transversal, vale? Amb tots els actors, propietaris, gent que hi viu, amb el comerç, amb restauració, amb tots els actors. I també a la zona del nucli antic es troba l'Hospital Vell. Vostès tenen un projecte per reutilitzar, una proposta per reutilitzar l'espai que encara està en desús. Quina és? Què hi voldrien posar? Les polítiques municipals que fan tots els partits és fer grans projectes. Vale? Vam tenir l'Hospital Nou, magnífic, això res a dir, però hem deixat un edifici al centre de la ciutat sense ús. I han passat 10 anys i encara estem igual. Per tant, nosaltres diem, ha quedat petit el cap de l'ambulatori de l'Avinguda Santa Coloma, hem parlat amb el seu director, ell ho veu així també, no ens deixen fer obres perquè aquest edifici és del Ministeri, per tant, com que ha quedat petit, s'han de fer obres, no ens deixen, tenim un edifici al centre de la ciutat, que a més ja hi havia hagut els temes de sanitat, doncs veient molt correcte traslladar el CAP a l'hospital i a més ampliant-ho amb tot el tema de pediatria i salut mental, que fa un temps hi havia una sèrie de gent, professionals, que ja ho estaven plantejant, però l'Ajuntament no... No hi estava d'acord. En el seu programa s'inclou un projecte de salut per la ciutat, esmenten, aquesta és una de les mesures. Com es complementa aquest projecte de salut, que és una de les preocupacions, ho sabem, en aquestes eleccions, després dels casos també de personal que hem pogut veure els últims mesos a l'Hospital d'Olot? Sí, fa relativament poc, fa 3 anys, vam passar una pandèmia, vam estar 2 mesos tancats a casa i ja no ens en recordem d'això. Només ens en recordem quan ens trobem malament i hem d'anar a urgències. Què passa aquí? Que hem de descongestionar el servei d'urgències de l'hospital. Per què? Doncs perquè ha d'haver-hi una atenció més de qualitat. No dic que no siguin bons professionals, sinó dic perquè estan saturadíssims. Per tant, recuperem les 24 hores d'urgències al CAP per un refredat, per una grip, per una petita caiguda. D'aquesta manera, els casos greus que podran atendre el servei d'urgències ho podran fer amb més temps i d'una forma més qualitativa. Ha començat aquesta campanya electoral amb una proposta que és un camí saludable per al riu Fluvià. Això es troba en d'altres programes electorals per a la ciutat d'Olot, per exemple, per posar només uns exemples, en el del PSC o en el d'Olot Més. Què proposen exactament vostès i quines inversions caldria, si és que cal alguna? Abans hem parlat que no hi ha model de ciutat. A Olot i sobretot a la Garrotxa vivim en un entorn natural magnífic, però fent polítiques d'esquena a aquesta naturalesa, d'esquenes al riu. Per tant, hem de posar al centre tot aquest entorn natural. Nosaltres diem que és factible poder fer un camí saludable que recorri tot el riu des de les Fonts de Sant Roc fins a les Tries. D'aquesta manera ho lliguem amb la borsa de voluntariat, que no només ha de ser aquí, sinó poden ser per a més transversal, poden ser per accions de cultura, d'educació, d'esports, gent jove, gent gran que vulgui contribuir a fer més neta, més segura i més dinàmica la ciutat. Una borsa de voluntaris que es pugui trucar, que puguin tenir la seva adreça i s'hi puguin adreçar si a la ciutat falta quelcom. Falta quelcom, falta desbrossar, per exemple, un riu, falta netejar-lo. El riu, una cosa és que no hi hagi cabal perquè no plou, l'altra cosa és que sigui brut. Tota la llera del riu està deixat, hi ha papers, hi ha de tot. Per tant, recuperem aquest entorn natural que Olot necessita. Sobre el projecte de la piscina municipal coberta, quina posició té Activa en Olot? Si no hi haguessin hagut o no hi hagués un club natació que fes una feina extraordinària a nivell de ciutat i comarca, et diria que endavant. El problema és que si traiem... el club natació es nodreix de tots els cursets de natació. Llavors, si fem una piscina municipal, que el problema no és el cost, sinó és el manteniment d'aquesta infraestructura, veiem incompatible tenir un bon club
que fa, repeteixo, que fa una feina extraordinària, que s'emporti tot el tema de cursets de natació en aquesta piscina municipal. Veiem que és insostenible. Per tant, què deixarem de fer per el manteniment, per cobrir el manteniment pressupostari que s'hauria de destinar a la piscina municipal? Per tant, nosaltres, la nostra línia vermella, que i a més ho hem dit personalment a tots els partits polítics i a la ciutadania, és que no pensem pujar els impostos. Per tant, crear infraestructures tan grans, poder necessàries, però tan grans, que actualment la gent no arriba a final de mes, per exemple, no ho veiem viable. No ho veiem viable. A més, la Generalitat tenia un projecte dient que la Garrotxa necessitava dos piscines cobertes. Ara, a Clonatació engegarà la segona fase de les obres, ja hi haurà dos piscines cobertes. El Club Natació Olot no pot absorbir tots els socis, tota la ciutadania no, com a sòcia. És més, nosaltres vam proposar el Club Natació Olot en una trobada que vam tenir amb la presidenta i gent de la Junta aquesta setmana, i els hi van proposar si estarien disposats a seure i fer un conveni a la gent que no podria pagar una quota de soci, però que tingués uns dies a la setmana per temes de salut, per temes el que sigui, per poder anar a nedar. I ens va dir que no hi havia cap problema. Per tant, el tema de la piscina municipal el podríem solucionar amb un conveni treballant-ho amb el Club Natació Olot. Ja que parlem de salut i d'esport, què planteja més la seva candidatura sobre aquesta qüestió? L'esport, són necessaris equipaments en aquest sentit? Creiem que sí, perquè per sort, per fortuna, aquí a Olot estan creixent els clubs esportius de forma exponencial. Ja teníem un club de patinatge boníssim, han estat a l'èlit. Està creixent el club tenis taula, està creixent el hockey i altres. Per tant, no hi ha espai suficient ni per entrenar ni per poder fer els partits. Mm-hmm. Per tant, nosaltres el que proposem és fer un edifici nou en el pavelló Firal, on es pugui fer campionats, entrenos de la gimnàstica, que està pujant també d'una manera molt gran, i per les patinadores. Mm-hmm. L'altre que queda s'hauria de rehabilitar una mica perquè està molt antiquat, però el podríem destinar a fer les fires, a fer qualsevol esdeveniment que es fes aquí a la ciutat. Quin és el seu posicionament sobre la variant d'Olot? La variant anem molt tard i molts anys. Aquesta setmana, si em permets, ens vam reunir amb l'associació No és un vial i estan cansadíssims de fresses, dels camions, dels cotxes, passen 20.000 cotxes cada dia, dels quals 3.000 són camions, i també 200 autocars. Clar, ells tenen uns mesuradors, que a més són públics, vull dir que pots escarregar-te una aplicació i veure'ls, i són esgarrifosos. Per sort tenim gent molt important aquí a l'hospital que està fent feina per polítiques de salut mediambiental, com en Ferran Campillo, com el doctor Schneider, que vol revertir tot això. Per tant, el tema de la variant anem molt tard. I el fet ha sigut perquè mai ens hem entès si volíem dos carrils, un carril, si l'Ajuntament o el partit que governa la Vall d'en Bas, o el de les Preses, o el d'Olot, o el del govern de la Generalitat, sempre hi ha hagut entrebancs. Per tant, posem-nos d'acord una vegada, comencem les obres i comencem a descongestionar tot el trànsit d'Olot d'una vegada per totes amb el tema de la variant. I per una mobilitat més sostenible, menys contaminant, què proposen? El primer de tot, i tornem a l'inici, no tenim cap model de ciutat. Per tant, definim quina mobilitat o quin projecte tenim per la mobilitat pels pròxims 15 anys. Molt important això. Però tot això ho hem de fer, amb tots els projectes que he anat esmentant, que m'has anat preguntant, ho hem de fer amb consens. Amb consens amb tots els partits polítics, amb totes les associacions de veïns, amb totes les entitats, amb tothom. Amb tothom. No pot ser que un partit polític que governi deixi a fora de les polítiques municipals, encara que sigui a l'oposició, els partits i les associacions. Per tant, primer dissenyem quina ciutat volem, en 15 anys, en temes de mobilitat. Nosaltres proposem uns eixos verds de cada barri,
un, de moment, de cada barri fins al centre, amb voreres molt més amples, més netes de mobiliari urbà, amb bicicarril i amb lloc per al transport públic, que ha de ser, evidentment, elèctric, i els cotxes, també. En matèria de seguretat, què proposa? Aquí està el quid de la qüestió. Quan anem a veure associacions de veïns, entitats, gent que et trobes pel carrer, l'importància de la seguretat. Actualment, Olot, pel que sigui, perquè hi ha molts factors, vivim amb molta inseguretat. Hi ha robatoris, hi ha furts... Per tant, nosaltres diem, en temes de seguretat, recuperem la policia de proximitat, recuperem la policia de barri, amb la persona que la gent municipal que li toqui a cada barri, que així sàpiga els veïns quina persona és. Volem fer la comissaria nova, vale? Perquè a més ha quedat obsoleta, però a més volem posar una subcomissaria com a centre neuràlgic de la proximitat al barri vell. Perquè creiem que hi viu molta gent i d'aquesta manera també tot el tema d'inseguretat que està vivint tot Olot, però especialment el barri vell, fer polítiques d'aquesta manera. I per l'accés a l'habitatge, sabem que no n'hi ha massa en oferta, com ho resoldria? Bé, jo amb això no hi estic d'acord perquè hi ha molts edificis que s'han de rehabilitar. Per tant, s'està construint, estem volent fer barris nous, el tema de l'Hospital Nou, tota la zona aquella, però després deixem edificis vells al centre o altres barris per reformar, per rehabilitar. Per tant, ha de ser equitatiu. Cada vegada que es facin pisos, nous, cases noves, s'han de poder rehabilitar. Hi ha molta gent que els agradaria viure al centre o viure més a prop en barris no tan perifèrics. Però clar, el problema és que no hi ha oferta, no hi ha pisos, els propietaris no tenen els diners suficients per poder rehabilitar. I l'Ajuntament ha d'estar al costat de tota aquesta gent per poder donar ajudes, subvencions, per poder ajudar a rehabilitar i que tot el tema de l'habitatge sigui una oportunitat i no un obstacle. Ens queda molt poc temps. Resumeixi'm, si pot, en un minut, els plantejaments en cultura. Vol fer un edifici per a les entitats? On seria aquest edifici? I vol també refer el model de festes d'altura. Com? No és un model d'èxit, ja? Sí. El tema de la cultura va molt més enllà de l'educació que està dient ara el govern actual. La cultura ha de ser transversal, ha de ser multicultural. Aquí a Olot tenim 97 nacionalitats, per tant hem d'integrar, hem de fer comunitat entre totes les comunitats que hi ha de nacionalitats i poder fer que la cultura arribi a tothom per igual, que tothom tingui les mateixes oportunitats. I tot això va lligat amb les festes d'altura. Hem de poder obrir a la ciutadania a la comissió de festes. Jo, per exemple, fa 20 anys que col·laboro, i l'hem de poder fer més gran, més atractiva, més oberta, més activa en aquest sentit. Per tant, hem d'incorporar noves persones, hem de canviar el model de festes. Molta gent ens diuen que han d'haver-hi grups més punters, per tant, no tanta quantitat i més qualitat. Té un minut per dirigir-se als electors. Què els hi vol dir en aquest últim minut i missatge en aquest programa? Desgraciadament, la política està desprestigiada. Per tant, nosaltres, com a partit independent, amb persones que formem part de tots els barris, volem canviar Olot, un Olot que sigui més net, més segur, més solidari, més sostenible, però tot això ho hem de fer posant al centre la persona, posant al centre el ciutadà, tots els veïns i veïnes que viuen a Olot i que volen que Olot esdevingui una ciutat o que recuperi aquella essència que tenia, perquè la tenia, que tornar a recuperar tot l'entorn natural, el riu, tornar a fer polítiques sostenibles, tot el tema de seguretat, de neteja. Per tant, si vols que Olot esdevingui un referent de la comarca i de Catalunya, l'única opció possible és activem Olot. Molt bé, se li acaba el temps.
Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Jordi Rubió, candidat d'Activem Olot. Gràcies per respondre les nostres preguntes. Nosaltres seguim diàriament amb totes les respostes per als candidats d'Olot, a l'Ajuntament d'Olot. Segueixin Olot Televisió i Ràdio Olot. Moltes gràcies. Adéu-siau.